Maria Antònia Boades, més coneguda com a Madó Boades, va néixer a Sa Pobla el 4 de gener de 1911. Aquesta dona va aprendre a cantar quan era nina gràcies al seu padrí, qui li va ensenyar un grapà de cançons que entonava mentre feia feina al camp. Perquè el meu padrí en sabia moltes. Tenia un llibre que en sabia a Garbera. Fent feina i anant a matances, que em mataven aquell parc, que me convidaven i jo anava i era un pintura. No, deu o més vegades. I jo, de dia fa un feina en el camp i aquest que anàvem a passejar, a cantar. Madó Boades ja no canta, perquè és massa gran, però la seva veu, per sort, salvaguardada a diversos enregistraments, serà sempre insubstituïble. Simbolitza, aglutina tots els sentiments de tots els que cantaven. Jo a vegades he parlat amb Madó Boades, he escrit amb Madó Boades, però representant amb Madó Boades tot el col·lectiu de gent que cantava amb ella, des de Madó Marcel, des de Madó Caixes, des de Madó Colomera, des de Madó Campetes, des de tots els que havien cantat. Me va dir, has de cantar així, així, així. I per jo, Madó Boades, puc dir que ha estat una mare com que si cria un fill educa-lo en l'aspecte en jo a cantar. I per jo Madó Boades ha estat la flor de Mallorca. La compararia una persona de sa cara en pala que se n'era Piaf, que li surt l'ànima sempre que se vol. És impressionant. Jo no he vist cap persona mai que tingui tanta facilitat per cantar aquestes coses com a l'altre. En una ocasió que havien d'anar a Barcelona, fa 10 anys, que ella no estava molt bé i el fill no volia que venia i ella va insistir que s'aniria perquè va dir que si s'havia de morir, s'estimava més morir cantant que asseguda. Recordar la figura de Madó Boades sempre de recordar un aspecte de la nostra cultura popular. Si no mantenim la cultura popular no sabem res. I Madó Boades era el símbol, era la veu d'aquesta cultura popular de la cançó. Falta molt perquè la conegui molta de gent. Però sí que vos he de dir que conec unes quantes persones que se dediquen a fer música a les escoles, que són professors de música, i en els al·lots petits, que no han conegut ni saben qui és Madó Antònia, de vegades per fer-los entrar a dins el coquet de la música perquè els agradi, els posen un disco de Madó Antònia i al·lucinen. Aquest és un homenatge a la que fou i és, per ventura, la cantadora més gran que ha tingut l'illa.